Diputada, per a fixar posició dels altres grups parlamentaris, en primer lloc del grup parlamentari Podemos-Podem, la diputada Beatriz Gascó. Mira, és el moment. Gràcies. Quan vostè vulgui. Gràcies. A tot el món, l'agricultura representa un 70% de l'aigua que s'extrau, però avui ja nombroses conques fluvials estan sobreexplotades, estan al límit i en la mesura en què el canvi climàtic faça augmentar la freqüència de la sequera i les inundacions, serà més difícil preveure el subministrament d'aigua. En l'Estat espanyol, segons els càlculs del Ministeri de Medi Ambient, per l'any 2050 la temperatura pujarà 2,5 graus, les precipitacions es reduiran un 10% i la humitat del sòl disminuirà en un 30%. Jo he treballat i he tingut la sort de treballar i viure a l'Àfrica subsahariana i puc dir que trobo que la comunitat valenciana encara no pateix un problema de dèficit hídric. I no el pateix perquè quasi tots els animals que hi vivim encara podem beure. Aulla. Com hem vist abans, alguns, per desgràcia, no poden. Encara que siga una qualitat que deixa molt que desitjar. El que pateix la comunitat valenciana és un problema de necessitat de consum per damunt de les seues possibilitats, de les possibilitats de l'Estat espanyol i per damunt de les possibilitats que li ofereix estar emplaçada en un lloc tan privilegiat com és el Mediterrani. Necessitem replantejar el nostre sistema de consum d'un bé tan escàs com és l'aigua dolça en un context alarmant de canviament climàtic. Per això diem no a l'ús de l'aigua com a arma electoralista. En aquest sentit, el model agrari valencià necessita una revisió profunda. A la comunitat valenciana hem patit des de fa massa temps un greu problema de desregulació del sistema agrari i ramader. La comunitat valenciana no necessita continuar a produir en grans quantitats, ara el que hem de premiar és la qualitat. El grup parlamentari Podemos-Podem ens posicionem a favor de la creació de la Comissió Especial per a l'estudi de la gestió de l'aigua de la comunitat valenciana i possibles alternatives d'actuació davant els efectes del canvi climàtic. Creiem que és necessari estudiar en profunditat les causes que provoquen les pèrdues. Cal implementar actuacions estructurals de millores de les conduccions d'abastiment per evitar i reduir el 30% de pèrdues que es duen canalitzacions de reg. D'altra banda, l'aigua de pluja podria ser recol·lectada i utilitzada. També hem de millorar dràsticament les mesures de reutilització com la implementació del tractament terciari en les depuradores que evita tirar a la mar ingents quantitats d'aigua. L'aigua deu ser considerada com a bé comú i els serveis d'aigua i sanejament com a serveis públics d'interès general. Cal garantir una gestió municipal pública, integradora, participativa i sostenible de l'aigua. Una bona referència dels objectius a seguir estan marcats per la resolució 18-1 de 2011 de l'Assemblea de les Nacions Unides, que reconeix l'aigua com a dret humà essencial per al ple gaudiment de la vida i de tots els drets humans. En aquest sentit, també és necessari estudiar la posada en funcionament d'un organisme que gestione, regule i controle el cicle urbà de l'aigua. Per altra banda, cal instar al Consell per la creació d'un equip tècnic d'assessorament als municipis que precisen de recolzament tècnic i econòmic i ajude en la interlocució Generalitat-Ajuntaments. Les tasques són nombroses i la nostra voluntat de treballar el millor possible és total. Moltes gràcies. Moltes gràcies, diputada, per la seva intervenció, per ajustar-se al temps.